devil be done for the rest. A l'abordatge! Amics i amigues, acompanyeu-me, desembarcarem ara mateix en una illa ben singular, una pedania d'Oriola on es parla valencià, i el lloc s'anomena com un famós pirata. Barbarratxa, vinga, vent en popa tota vela! Ron, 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 la botella de ron. Que esteu, mariners? Com esteu? He vingut vestida per l'ocasió, perquè m'han dit que estem a Barbarratxa. Sí, No? però estàs equivocat en el disfraç. Això vol dir que el vostre gentilici tampoc és pirata? No. M'he tornat a enganyar. A mi em feia molt de comboi, tot això. Em feia comboi. No sou pirates. I què sou? Barbarrolleros i paparrolleres. Si no ve d'un pirata que venia en un vaixell, d'on ve este nom? Pues ve de dos germans que eren terratenents de tota esta zona que havia aquí i els dos llevaven la barba roja. Bueno, eren cases de Barbarroja, d'ahí se va quedar Barbarroja. Però així dieu de color roig? Roig o encarnat. Roig o encarnat. És que a mi em sona aquesta parauleta que teniu parauletes molt boniques. Perquè parleu valencià, però també parleu castellà. Sí. Però la majoria parleu valencià. Sí? Els menús ja no tant. No, almenys no. Claro, els manyacos i els manyaques que tenim... Els manyacos i les manyaques, això vos ho diu? Tu encara eres xiqueta. Això ho mordien quan t'enfades en algun xiquet i en vez de dir xiquet, párate quiet, te diu manyaco, párate quiet. Escolteu, però igualment estos xiquets i xiquetes estan aprenent a l'escola el valencià i a la tele, perquè segurament estaran veient Rau la llengua i són superfans, sí o no? La veritat que no. No, que no. Com que no? No mos arriba aquí a punt ni Canal 9 arriba mai en la vida. Això sí que tenim un problema ben pirata, eh? Però, escolta, vostè parla valencià de tota la vida. De tota la vida, des de quan naixer. Si així es parla valencià, als pobles del voltant també? Aquí a valencià, aquí parlaven tots en valencià, primer parlaven tots en valencià. Ja quan van començar en castellà i això, van creuar per primer tots valencià. I ara tots parlem valencià? Ara tots parlen castellà. I quina relació teniu en Oriola? Jo, quan era jove anava, però ara ja no sé ni on parlar. És que estem parlant de que Oriola és un terme municipal molt gran i que té moltes pedanies a banda de Barbarratxa, no? Com quines? La Virgen del Camino, pues, la Murada, los Vives, n'hi ha moltíssimes. La Loberuela, que és una pedania que és la nostra, del meu poble. Carpesa, Benialí, Magüella. El Manent de Marraquetes. La Torreta de Canals. Este és el monument més destacat que teniu així a Barbarratxa. Sí. Sí? I què és? Conta'ns un poc. És l'ermita que es va fer fa 60 anys, més o menys. I que està ple de cosetes. Sí, està ple de pues, el I Via d'història. Crucis, la història... Bueno, aquí, per exemple, allà que tenim és del terratrèmol que va fer de Lorca. De veres? Sí, i se us va quedar tot el cel ras, pues, com el veu tot clevillat. Aquestes coses. Hola, Brauli, com estàs? Benvingut, pirata! Gràcies per això de pirata. És que jo li he quedat amb Brauli, no us ho havia dit, xics, perquè ell és filòleg i expert. Estàvem just parlant de per què ací, a Barbarratxa, es parla valencià, malgrat que la resta d'Oriola no es parla. Clar. De segur que tu tens la resposta. Té una explicació facilíssima. Explicació. Quina és? Perquè Barbarroja pertany a la comarca del Vinalopó mitjà, geogràficament, formada per pobles com Novelda, com Asp, com Melda, el Pinós, Monove. Concretament en el segle XVIII, els propietaris, que eren de l'ordre hospitalària de Sant Joan de Déu de Múrcia, ho van donar agricultors de Novelda. Ho van poblar, se van crear caserius i se van crear fins i tot ermites com la que estem ara. Jo també havia sentit una història, i és que la zona es deia Oriola, no? Perquè hi havia un pardal que es deia així. Bueno, Això ho he sentit jo en alta mar. Això és una altra història molt més llunyana de quan la conquista cristiana van sentir que els moros pronunciaven el nom una cosa així com Uriula, que ells van sentir. Sona molt a l'Oriol. El nom Oriol ve del llatí aureolum, que significa pam dalt, pam baix, daurador. O com diríem avui en dia, brilli, brilli. Per analogia, s'anomena també Oriol a un ocell que té el plomatge del cos de color groc viu i la cua i les ales negres. L'Oriolus oriolus, també conegut com a menxafigues. Tindre molts oriols al cap equival, per tant, a tindre el ple de pardals i de fantasies.
Per Oriol també es coneix el bolet rex, un bolet comestible que té l'anell i la cama grocs. Finalment, Oriol s'anomena també la gloriosa ensenya d'Oriola, que du uns oriols brodats, cara que el nom no li ve del pardalet, sinó del llatí orquelis. Quin embolic! Parlant de toponímia, a Oriola, queden vestigis del passat valenciano parlant o no? Moltíssims. Sí? Moltíssims. Quins? Començant per la Mare de Déu de Montserrat, que l'han adaptat en Montserrate, un dels barris més característics d'Oriola. S'ha dit fins al segle XIX el Raval Roig, però ara li diuen el Ravalotxe. Fixeu-vos com van adaptant-se els topònims. Però mira, jo és que ja he vingut en mode pirata. Gràcies, equip. Fa molta estona que estic en terra ferma. Per on queda la mar? Molt bé, doncs cap allà. Cap allà? Doncs ha estat un plaer, mariner. Igualment. I nosaltres, tripulació del Trau la Llengua, desplegueu les veles i posem rumb a la pròxima destinació.